Vora 600 dones de 17 municipis han participat en la trobada de dones de les comarques dels Ports i el Maestrat. Les participants han pogut disfrutar d'exposicions de l'encant del poble i d'un multitudinari dinar de germanor que pretén estretir llaços entre elles. Hem preguntat a les materes i ens han dit que és la primera vegada en la història que s'han ajuntat tantes dones al poble. La Mata és l'anfitriona de la trobada i el menú cultural per a rebre a les participants és abellidor. Una exposició de fotografies antigues, una mostra etnològica, però sobretot l'ofici que ha fet famós els maters. Hi ha una exposició de l'espardenya, que a la Mata s'elabora espardenya i hem ficat una petita representació. Cadascuna de les participants, amb el mocador nugat al coll, un color per a cada poble, també ha pogut conèixer els racons i monuments més bonics de la Mata. Són 17 pobles en total i enguany, com no és un poble tampoc molt gran, hem aconseguit que vingueren 550 persones. Per a l'agapé de Germanor han preparat 2 enormes paelles suculentes cuinades en esta ocasió per homes i a la llenya. Esta trobada de dones va néixer fa 13 anys amb la intenció de promoure l'associacionisme entre estos pobles, però avui, per què no, este dinar de Germanor també serveix per a mostrar l'orgull de pertànyer a aquestes comarques castellonenques. La primera trobada la van fer l'any 1999 a Albocàsser. L'any que ve li tocarà a Ares del Maestrat i les seues dones s'hauran d'esforçar per a superar a les materes.